Tornem a saludar-vos per obrir l'última edició de la setmana del Termòmetre. Avui tornem amb l'espai de cinema i de sèries de la mà del company Òscar García. Comentem setmana a setmana amb l'Òscar les estrenes més destacades de les principals plataformes audiovisuals del moment, també del cinema. Acabarem el programa d'avui també amb l'estrena d'un nou espai que oferirem de tant en tant, de descoberta de talent musical de casa. Avui ens visita en Martí Gómez. Ell és de Call d'Atenes. Coneixerem més sobre ell i ens presentarà el seu últim tema, Astronauta. Comencem, però, amb el company Òscar García, a qui ja tenim preparat aquí el set del Termòmetre. Òscar, com estàs? Molt bé, quant de temps, eh? Ha passat molt de temps. Ha passat tot un estiu. Ha passat més de tot un estiu que sí, clar, des de sí, que sí. Vas acabar la secció. Sí, sí. Però tornem-hi amb ganes i amb moltes coses que han passat aquest estiu, però en portarem una miqueta. Molt bé. Per on comencem? És a dir, ens portes estrenes de quin tipus avui? Com ha passat tant de temps, dic, no portarem estrenes que vinguin d'aquí poc perquè ja les portarem la setmana vinent, si no és que li toquen en Xevi. Si Déu vol. Si Déu vol. Portarem estrenes que ja han passat però que o que m'han agradat a mi o que tenen una mica de rellevància que ara entendreu el per què. Molt bé. De fet, jo ja les sé, perquè les tinc aquí. Tens la xuleta, eh? Sí. Començaré amb 42 segundos, que l'any passat sempre dèiem Netflix, Netflix, Netflix. Portem una pel·lícula de cinema que es va estrenar el passat 2 de setembre. No l'he vista encara, ja fa unes setmanes que es va estrenar, però no l'he vista, però em va sortir per TikTok. Jo és que miro molt TikTok i em va sortir com la publicitat de la pel·lícula i em va fer molt bona pinta. Que per TikTok també surt publicitat? Sí, i tant. D'això? I tant, de tot el que vulguis. Va. Doncs has vist el tràiler. Vaig veure el que em va sortir per allà a TikTok i em vaig mirar el tràiler per veure què tal i molt bé. Molt bé. Però no he explicat de què tracta, encara. Ens ho explicaràs en base del tràiler o t'has documentat? No, m'he documentat una mica, hem fet la feina prèvia. 42 segundos tracta de la mítica selecció espanyola de waterpolo del 1992, dels Jocs Olímpics de Barcelona, que va obtenir una plata, no? A la final van ser tres pròrrogues contra Itàlia i va ser una miqueta una final així que semblava que sí, semblava que no, i van fer una pel·lícula d'això fa molt poc. Què és la part interessant? Doncs que aquella selecció va ser una mica, no, com polèmica, perquè qui formava part d'aquesta selecció, saps tu? No. Pedro Aguado, hermano mayor, que al cap dels anys, no, doncs va explicava els seus problemes amb la droga i tot, i a la pel·lícula se'n parla. En Jaime Lorente, que és l'actor que fa de Denver a La Casa de Papel, interpreta Pedro Aguado, i llavors hi ha l'altre actor, que és l'Álvaro Cervantes. En Pere Mullat. Passant per aigua. No em distreguis, home, que ho tinc aquí preparat. Llavors hi ha l'altre actor, l'Álvaro Cervantes, que interpreta en Manel Estiarte, que era com el capità de la selecció, i pel que diuen ells mateixos, els protagonistes, en aquella època sempre hi havia com aquesta rivalitat del capità de l'equip que volia ser, doncs, un exemple i guanyar-ho tot i jugar molt bé, i per l'altra banda Pedro Aguado, que sí que jugava molt bé i tenia molt de talent, però li agradava molt la festa. I llavors expliquen una miqueta, doncs, tot el procés aquest d'un nou entrenador que tenia molta mà dura, que era un croata que era de la vella escola, com diuen, i que els apartava una mica, llavors aquesta vessant de les drogues, la festa i tot això per una banda, i el voler guanyar i com arriben a la final i com és aquesta derrota. Doncs explica tot en aquesta pel·lícula que fa molt bona pinta. 42 segundos, que diem el nom en castellà perquè és una proposta, sí, no, en castellà. Vols saber per què el títol? Per què? Perquè m'he documentat, eh? Es veu que durant tot el partit van anar a remolc, no? Anaven perdent, com a molt empataven, i van aconseguir arribar a la primera pròrroga. Què passa? Que 42 segons del final de la primera pròrroga els piten un penal a favor i marquen. Que tu dius, 42 segons en un partit de waterpolo és molt difícil que l'equip rival et marqui i ja tens la medalla d'or. Els van empatar, van fer segona pròrroga, tercera pròrroga i van perdre. I llavors són aquests 42 segons que van tenir, que van tenir l'or a tocar i van acabar perdent. Però vols dir que és interessant una és, pel·lícula jo de... també vaig pensar-ho, perquè vaig dir, el waterpolo sí que en aquella època va fer com un petit boom amb tot aquest equip, però de normal tampoc és un esport, no, que generi molta expectació. Però està molt ben feta la pel·lícula i per el poc que he vist, pinta molt, molt, molt bé. Es va estrenar als cinemes el passat 2 de setembre, tal com deies, Òscar, continua a la gran pantalla? Encara continua. Encara continua? Encara continua. I espero que encara duri perquè jo la vull anar a veure. Ha estat un èxit, per tant?
No ho sé si amb taquilla ha tingut molt d'èxit, però jo entenc que amb Jaime Lorente, només que surti en Jaime Lorente, perquè és un actor ja de renom i molt conegut, segur que sí. I la pinta que té que és bona, doncs... Ai, Òscar, no posis la mà al foc per en Jaime Lorente. Per què? No t'agrada? No sé qui és. Sí, tu has vist La Casa de Papel? No, de fet no l'he vista. Vaig veure algun capítol, però no la visualitzo. Ja fa... Així on més ha sortit? Ha sortit a moltes coses ara, eh? Bé, si el veigués segurament sí. Abans va sortir la pel·lícula del Cid Campeador, també va fer de Cid, que tampoc jo no l'he vist aquesta. Jo tampoc. però també ha fet moltes coses, sí. Va, doncs, 42 segundos és la primera proposta que ens porta. Sí. Es va estrenar als cinemes, diu l'Òscar que encara està a la gran pantalla, per tant, us la podeu anotar si us ve de gust anar-la a veure. Què més? Ara passem amb una reestrena. Que per què dic això? Perquè és una temporada d'una sèrie que ja es va estrenar a Movistar fa un any, però que la setmana passada va estrenar-se a Netflix. El passat 16 de setembre es va estrenar la temporada 2 i última de Marlí Saperaude, que aquesta sí que l'has vista, no entenc? Home, ara aquí faré una mica de safareig, en Xavi no li agradarà, però no et sona la festa major de Viladrau de l'any passat que sí, vam veure alguns capítols? Algun capítol, sí. D'aquesta, sí. A Movistar Plus. Exacte. Doncs crec que vam mirar la primera temporada perquè encara no s'havia estrenat, però es va estrenar la segona temporada, em sembla que a l'abril, no sé si de l'any passat o d'aquest, i ara, la setmana passada, es va estrenar a Netflix, que la tinc pendent també perquè la primera em va agradar força. Però què vols dir? És a dir, aquesta que estàs comentant? La segona, han dit que és l'última. Però aquesta ara s'ha estrenat a Netflix, però ja es va estrenar fa molt temps a Movistar Plus. Sí, és el que he dit, que és com una reestrena. Però tu ja l'has vista. La primera temporada sí, però... I la segona, la primera temporada és la de TV3, no? No. Que després es va anar cap a Movistar Plus. No et confonguis, que això li pot passar a molta gent. Van treure Marlí, va acabar tota la sèrie, i després van fer com una altra sèrie continuant la vida d'en Pol, que comença a la universitat, però que és Marlí, però no és Marlí. Que aquesta és la que hem vist. Però... En Xavi també l'ha vist. Però això és com si fos una sèrie a part. Van fer una altra sèrie de Marlí, però com si fos una altra sèrie. Però tu no la tens pendent, perquè ja l'has vista. El que he vist? Aquesta sèrie, Òscar. Jo he vist Marlí, però Marlí, Superaude, té dues temporades i he vist la primera. Bueno, ja l'he vist. Va. Va, aquesta és molt bona. Sí. Sí. Què més en podem explicar? Doncs, perquè... Però si en Marlí ja no hi és, no sé per què es diu Marlí. Perquè es quedi el nom i la gent no entén que reconegui de què va la sèrie, tot i que no té res a veure. Sí, però no... Però no hi és en Marlí, però hi és en Pol. Bueno, sí que hi és d'alguna manera en Marlí. Sí, com? D'alguna manera. No, sí, sempre parlen d'ell i fan referències, però el que hi és en Pol. Que en Pol ja sabem que la primera temporada va començar a la universitat, estudiant filosofia, i bueno, fa amistats, etc etc. I en aquesta segona temporada... En que... Pol que va fer molta amistat amb el que, com es deia, el paper de... En Bruno. En Bruno, sí. Bruno. En Pol i en Bruno eren molt... Bruno, molta amistat. En Bruno també apareix en alguns capítols en aquesta temporada, bueno, en aquesta altra sèrie. I el que se sap d'aquesta segona temporada és que un antic amant d'en Pol el contacta, el va veure per dir-li que té VIH, que té sida. I llavors aquí entenc que sorgiran problemes d'ara ho explico així, ara ho explico així, aquesta aventura com la porto. Però no sabem ben bé què passarà en aquesta temporada. Però la veurem també. Molt bé. Disponible a Netflix. A Netflix. Per tant, Marlí al final haurà acabat passant per totes les plataformes audiovisuals possibles. Sí, audiovisuals. Sí. I pel que diuen és l'última, sí que haurem de veure. Veurem si és l'última, perquè quan se'ls encén la bombeta tornen a treure del calaix tot allò més inesperat, eh? Sí, sí. I tant. Molt bé, doncs les continuacions de Marlí ens presentava l'Òscar ara disponibles a Netflix. Més propostes que ens portes. Porto ja l'última. Hem vist una estrena de cinema, una estrena de Netflix i portem una d'HBO que a mi, als meus amics, sé que els hi va fer molta il·lusió aquesta estrena. Tu no sé. Tu has vist Joc de Trons? A mi, cada cosa que ens presentes em demana si l'he vist, eh? Per veure si et farà il·lusió o no. Doncs mira, igual que La Casa de Papel, vaig començar-ho a veure, però ho vaig deixar de veure perquè no em va agradar. Sí, no em va agradar. Jo puc dir que tampoc és de les meves preferides. Hi ha gent molt fanàtica, sí, doncs exacte. Jo no ho soc gens. Tinc, els meus amics són molt fanàtics i el 21 d'agost, ara semblarà que és fa molt, però ara t'ho explico, es va estrenar La Casa del Dragón, que és com una preqüela del que vindria a ser la sèrie, i explica doncs com era la casa Targaryen, que és una de les cases que surt de Joc de Trons, però 200 anys abans dels fets explicats a la sèrie original. I llavors Se'n descuiden i se'n van a l'edat de pell. A l'edat, a fer foc amb... Sí.
Però, què passa? Que per què porto aquesta sèrie? Perquè encara no s'ha acabat d'estrenar. Van començar el 21 d'agost, però cada setmana porten un capítol fins a 10 capítols. I l'últim capítol serà el 24 d'octubre. Llavors encara teniu temps d'enganxar-vos i anar mirant els capítols. I de fet, La Casa del Dragón, no diuen que és una de les produccions més cares de la història? Segurament. Venint de HBO i de Joc de Trons, segurament. O sigui, Joc de Trons ja ho era, eh? Joc de Trons, sí, em sembla que l'últim capítol va costar... No sé si... Però, bueno, ara no me'n recordo, però molts milions d'euros. Diria que La Casa del Dragón, per allà, o fins i tot superior. Uh-huh. Vaig llegir que era una de les produccions sí, més cares de la història. Perquè jo vaig fer una miqueta com tu, però jo vaig ser una mica més... El meu té una mica més de delicte. Perquè em vaig mirar fins la temporada 4, les 5 i les 6 no me les vaig mirar, i l'última, com tots a la classe la miraven, vaig dir, va, doncs em torno a mirar, me la miro, per estar una mica, quan parlin d'això, estar al tanto. Però, clar, no tinc gaire això dels noms frescos, ni la història una mica, la tinc una mica perduda. Però el que parlen en aquesta Casa del Dragón és que això de la casa dels Targaryen, doncs, és una família que sempre havia tractat amb dracs, que els entrenava per doncs, defensar la terra o per anar... a atacar els enemics, entenc, i que hi ha una baralla com pel tro, perquè hi havia l'avi que no va tenir descendència, després el pròxim hereu al tro tampoc tenia descendència, i al final van acabar posant a la Rhaenyra, que té un nom així una mica estrany, i que diuen que recorda una mica Daenerys de la sèrie original, perquè també era com molt, molt valenta, molt, molt així tirada cap endavant, i que li agradaven molt els dracs. Aquesta temporada com pinta? De propostes audiovisuals. Pinta bé, jo crec que bé, pel que vaig veient per internet i el que vaig llegint, pinta bastant bé, tant de cinema com de plataformes online. I obligat, ens hauràs de parlar sí o sí aquesta temporada de l'estrena de la producció que protagonitza, entre d'altres, l'Eloi Costa, el bigatà Eloi Costa. És d'aquí no gaire, no? És una producció molt important, de molt de pes, que han fet a Sud-amèrica. Va estar 8 mesos vivint mm-hmm. allà per fer aquesta producció i en breus s'estrenarà a Netflix. Mm-hmm. I has parlat? Has explicat alguna cosa? Oh, i tant, que hi he parlat i que m'ha explicat. I he vist alguna cosa, he vist capítols en exclusiva. I no ens pots explicar res? Només que és de Vic, l'Eloi, que és un dels protagonistes i que és una producció importantíssima. Molt bé, doncs estarem que atents. És brutal. Estarem atents. Quina producció estàs esperant amb candeletes d'aquesta temporada? Ara! No, d'ara o dels no, pròxims no, clar, mesos? No, clar, dic dels pròxims mesos. Doncs ara no ho sé, eh? M'has agafat aquí a contrapeu. El crim no de la Guàrdia Urbana? Ah, he vist que l'interpreta l'Úrsula Corberó, eh que sí? I l'altre actor ara no me'n recordo, però que també pinta molt bé. Ho he vist a les notícies. Ja ens en parlarà, que m'estan xinant coses per l'orella, ens en parlarà aquí. Ja en parlaré. Ara l'acabem de posar en un compromís perquè aquesta no te l'esperaves. No, però he sapigut, l'Úrsula Corberó surt. Normal, sí. Ah, mira, el que l'interessa sí que ho sap. No, bueno, perquè és coneguda també. Anem bé de temps, companys, no sé si anem bé de temps. Hem d'anar tancant, però no va, passa res. Aquesta te la notes i quan ja, i tant. Sigui el moment ens l'expliques. I tant, com encara quedava, però... Però ja parlarem quan surti. En aquesta ocasió, després teu, avui no hi ha en Xevi, perquè avui... Sí, ja ho he escoltat, ja. De tant en tant farem alguna descoberta musical de persones que es posen en contacte amb nosaltres. En Xevi tornarà, evidentment. Algun dia. Anireu voltant tots sí. per aquí. Sí. Òscar, gràcies. A tu. Ara et toca una miqueta de música. Una miqueta de música. Endavant. Gràcies, Òscar. Bé, doncs amb l'Òscar García el que fem és llançar un separador del termòmetre i en pocs segons tornem des d'aquí amb en Martí Gómez, és el nostre convidat de la segona part del programa d'avui. Amb ell descobrirem el seu nou tema, Astronauta, jove, talent i nou talent que ens visita avui aquí. Fins ara mateix. De l'1 al què surts amb mi aquesta nit, de l'1 al què un John Derem Charlie P, de l'1 al què, de l'1 al què, de l'1 al què. Aquesta tarda vull trobar-te en una terrassa jugant a cartes, que se'ns pongui el sol i tinguem una manta, que tu portis tanquera i jo la fanta. Aquesta tarda vull trobar-te, escolta trapetó penjant la maca, i jo et desafio a jugar. Continuem ara amb el termòmetre per estrenar un nou espai de descoberta musical de casa. Avui ens visita en Martí Gómez. Té 20 anys, és estudiant de Biologia i viu a Calldetenes, tot i que durant tota la vida va estudiar a l'escola Sant Miquel de Vic.
En Martí té una gran passió per la música, de la que sempre s'ha intentat envoltar. Nom artístic d'en Martí? Martinet. Avui tenim en Martí aquí al plató, volem conèixer més sobre ell. Ell crea música i avui en la seva visita ens presentarà a més el seu últim tema, que porta per nom Astronauta. Com dèiem, el tenim ja a punt aquí al set del termòmetre. Martí, bon com estàs? Molt bé, molt bé. La teva primera visita dins del món musical en un mitjà o no? Sí, el primer cop. Tens 20 anys, Martí, ets de Calldetenes. Dic bé, estàs estudiant Biologia a Barcelona, a la UB. A la UB. Però una de les teves grans passions és la música. Sí, des de petit ja a casa m'he rodejat de música sempre i és una de les meves passions. Com et vas començar a ficar fort, però, amb el món musical? Perquè sabem que vas començar a aprendre a tocar instruments. Sí, vaig començar primer amb la bateria quan tenia 10 anys i vaig notar com que necessitava ampliar els meus coneixements i vaig aprendre a tocar la guitarra farà uns 6 anys, així autodidàcticament, i per poder fer cançons i tot. A més, familiarment també sempre has estat molt influenciat, oi, amb la música? Sí, perquè tens gent de la família, sempre familiars... Sempre m'he rodejat de gent que li agrada la música, els meus cosins, per exemple, sempre han tocat i això, el meu tiet també ha estat en el món de la música, o sigui que em ve a la sang, quasi bé. Et ve la sang. I si et demanés quin és l'estil musical, com vols que et digui? Martí Gómez o Martinet? Martinet, ja. Martinet, bé, dic, a partir d'ara doncs et dic Martinet. Perfecte. Quin seria l'estil de música? A veure, a mi, o sigui, la típica frase de escolto de tot, doncs és una cosa que m'aplico a mi mateix perquè m'agrada escoltar de tot. I tampoc em definiria amb cap estil perquè seria com d'alguna manera limitar-me, no? Però sobretot rock, m'agrada molt el rock dels 80 i pop en català també m'agrada molt. Ara fa pocs dies hem passat al mercat de música viva de Vic. T'hi veus o no? És a dir, tu estàs estudiant Biologia, però t'hi veus fent trajectòria musical? Sempre és com un objectiu que he tingut, poder tocar davant de... A part de gent, doncs, davant de la meva gent, no? La gent de Vic. Sempre he crescut anant a Música Viva, veient els concerts que feien, i és com un objectiu que tinc. I sí. Si ens has explicat quina era la música que t'agradava, que és una mica tota, perquè dius que escoltes de tot, sí. La música que fas sempre ha estat el mateix tipus de música? Doncs això és curiós, perquè em vaig estar mirant fa poc les cançons, fent com una mica de flashback, i he vist com una evolució, no? O sigui, ha anat canviant. Abans sí que era més acústica, amb guitarra espanyola i tot, i ara doncs ja he començat a posar més distorsió, bateria i això, i ha anat canviant, sí. Tu graves des de casa, tens un petit estudi muntat, sí. És a dir, t'has muntat una mica... M'he muntat un petit estudi, bé, baratíssim tot, comprat d'Amazon, doncs un micro, tinc una bateria electrònica, i amb quatre coses, doncs, m'ho vaig muntant, sí. Quan vas començar a composar i a gravar temes propis? Doncs vaig començar primer a composar, just quan vaig començar a aprendre a tocar la guitarra va ser perquè volia fer cançons, i el de gravar ja va ser més tard, quan en tenia unes quantes de fetes, i havia tocat aquestes cançons amb els amics i això, i em deien, va, les has de gravar, i em vaig decidir a fer-ho. Ara, durant l'entrevista, hem anat veient que surten les teves xarxes socials. Tu ets present a Instagram i també a TikTok. Sí. A TikTok en tinc una, però no estic molt actiu, que diguem. Que ho hem vist, que més a Instagram que a TikTok, però tens les dues xarxes socials. Tinc les dues i també em vull mirar de fer Spotify perquè, sent músic, doncs és la principal, no? Però, bueno, estamos en ello. I a YouTube també tens cançons penjades. Sí, a YouTube, sí. Has de fer algun videoclip. Sí. És un objectiu que tinc. A més, estic rodejat també de gent de teatre i això, i tinc pensades algunes idees de videoclip per més endavant, quan surti la proposta. Havies tocat en banda, també, però ara potser estem parlant més d'un projecte personal, no? Sí. Martinet és el teu projecte segurament més personal. Sí. Què tira més, tocar en grup o tocar en solitari? A mi m'agradaria molt, a part de composar les meves cançons, rodejar-me, doncs, d'un grup, perquè
De fer, la meva música és amb les, o sigui, la majoria de cançons són en banda, o sigui que poder fer una banda i fer concerts o el que sorgeixi. Tu la veu, Sí. evidentment. I de les persones que, per sort, avui, no, a Catalunya hi ha molta gent que està brillant i amb molta força, amb qui t'emmiralles més? Potser no tant persona, potser més banda, pel que estàs Sí, explicant. bé, en català tinc diverses referències. La principal jo crec que seria Joan Dausà, perquè és o sigui, és com un mirall on mirar i em sento reflexat en moltes coses que li passen a ell. I més tema grups o així, Stay Homas, que van tocar aquí al Mercat de Música Viva, i la Su també m'agrada molt. Veus, la Su, un dels concerts que l'any passat vam poder veure per Canal Taronja del Mercat de Música Viva de Ostres. Vic, i a Stay Homes, el que hem Sí, pogut aquest veure any, sí. aquest any. Astronauta, aquest és el tema que ens presentarà avui en Martinet aquí al termòmetre. Astronauta, per què? Doncs, D'on sorgeix o sigui, Astronauta? la cançó bàsicament parla el problema que té molta gent al no comunicar-se en una relació. O sigui, no té per què ser amorosa, pot ser, doncs, d'amistat. I bàsicament parla d'això, i és astronauta, com que estic flotant quan estic amb tu, és com una mica la metàfora, però bueno. Clar, els artistes, ja defineixo, tal qual com a artista, teniu molt el costum d'escriure i interpretar el que sentiu en primera persona. És el teu Sí. cas també això, o no? Doncs sí, la majoria de cançons jo crec que són autobiogràfiques. També llavors n'hi ha alguna que no, però la majoria sí. Sí. De les cançons, que quantes en pots portar fins ara de composades i Composa gravades? unes 30. 30? Sí. L'únic 30 que la cançons? majoria no les he ensenyat a ningú. Sí. Ara m'has deixat, no ho havíem comentat això, no Sí, m'esperava que sí, fossin sí. Sí, tantíssimes. és que la majoria no, quasi bé no les ha escoltat ningú, però sí. Si ho hagués sabut preparant l'entrevista, ni fem presentar una avui aquí, Ostres, eh? estaria guai. I de les que portes fetes, Sí. potser et demanaré per les que has fet públiques. Quina és la que creus que és més top, la que t'ha marcat més? Ostres, n'hi ha una que és, jo crec que una de les meves preferides, que es diu Tant de bo, que és com així una, entre cometes, una balada. I, o sigui, és molt especial també perquè la vaig fer amb un amic meu, la lletra i això, i és molt xula. Clar, perquè és... No. Si en tot cas et tornem a convidar, anava a dir, però no, perquè et posaria segurament en una Clar, és que és situació una això. mica... Anava a dir, fes-me les dues, però avui farem Vale, Astronauta. perfecte. La teva actualitat, el teu futur, com ho plantegem, això, musicalment? De moment estàs estudiant, no sé De quant temps moment, et sí, queda. estic al tercer any de la carrera. Però jo la meva idea és compaginar-ho. O sigui, estudio pel matí, però... O sigui, si t'agrada alguna cosa, al final acabes buscant el moment per fer-ho, no? I això, m'agradaria compaginar les dues coses. Ara dius que estàs compartint, em deies, abans de Sí. començar el programa, que estàs compartint pis a Barcelona i que amb els companys de pis esteu parlant de potser tornar a engegar una banda, no? Sí. Això està molt avançat o encara és una fase... O sigui, ho estem parlant, però sí. De fet, la setmana que ve hem quedat per fer un assaig, a veure què sona, i això, tenim moltes ganes. I de concerts, m'imagino que també t'hi veus, eh? Vull dir, Sí, si munteu la banda. jo, o sigui, el principal objectiu el que vull fer és acabar fent concerts i que la gent pugui veure, no, el que faig. La música, majoritàriament hem vist que la vas fent en català. Sí. Jo això és algo que he tingut molt clar des de sempre, perquè és... O sigui, he provat d'escriure alguna cançó en anglès o en castellà, i de fet en tinc algunes, però primer que em sento més còmode escrivint i no em sortirien tan bé com en català, i segon que també és com la meva llengua, i és el que... O sigui, també hem de... El català està en un moment una mica difícil i... També des del món de les arts i la música estaria bé donar-li suport, no, al català, i això, per això la faig en català. Doncs, Martí, fem una cosa. Espero que no sigui la última, és la primera, espero que no sigui l'última que ens visites de vegada, d'ocasió.
Però et sembla si et vas preparant Perfecte. i fem el tema astronauta aquí en acústic i en directe aquí al Perfecte. termòmetre? Segur que aniràs lluny. I veus, tindrem la sort que aquí va ser el primer lloc Sí. on et vam mostrar. Estic molt agraït que també confieu en els artistes joves, que això, ostres, és molt, molt d'agrair. No, gràcies a vosaltres per confiar en nosaltres i contactar-nos i venir fins aquí, també. Gràcies, Martí, moltes ganes ara d'escoltar-te. Mentre en Martí es prepara, en Martí Gómez, amb nom artístic Martinet, ens visita avui aquí al Termòmetre, té 20 anys, ell és estudiant de Biologia a la UB a Barcelona, és de Calldetenes tota la vida. Va estudiar a l'escola Sant Miquel de Vic i la seva gran passió és la música. Porta ja molts anys aprenent instruments, aprenent més sobre música, composant, gravant des de casa. Avui ens visita per primera vegada aquí a Canal Taronja, el Termòmetre, i ens presenta, com dèiem, Astronauta. Amb l'actuació del Martí el que farem és tancar el programa d'avui aquí. És l'últim programa de la primera setmana de la cinquena temporada del Termòmetre. Us deixem amb en Martinet. Digue'm, què se't passa pel cap quan ens trobem pel passadís i no parlem? Digue'm, què se't passa pel cap quan ens mirem amb aquells ulls que temen dir la veritat? Ja fa temps que escolto de reull, que oloro tots els sons per intentar entendre. No, no he trobat el valor per poder sentir, per poder-te dir el que penso. Encara que plogui, tu mira les flors. Encara que plogui, t'ompliran el cor. Volo, volo, quan estic amb tu. Volo, volo, quan estic perdut en els teus ulls que em perden. Volo, volo, quan estic amb tu. Volo, volo, quan estic perdut i els teus braços em recullen. Wow. Feels like I'm an astronaut that flies in the sky when I'm with you. I pot semblar que el dia s'acaba, pot semblar que tot es va apagant. Si no ets aquí, no té sentit seguir cremant la veu. No té sentit seguir cremant el llit. Pa pa parara, pa pa para baram. Pa pa para param, pa pararam. Volo, volo, quan estic amb tu. Volo, volo, quan estic perdut en els teus ulls que em perden. Volo, volo, quan estic amb tu. Volo, volo, quan estic perdut. Sóc un astronauta en òrbita.
aquesta nit. De lo al que vas amb raça que el partit. De lo al que, de lo al que, de lo al que. He perdut un de lo al que i ara no m'atreveixo a fer-ho. M'han encertat de lo al mil i he de declarar el meu amor de gamberro.